Estaríamos hablando de la estimación del coste sanitario que supone que no se identifiquen las enfermedades profesionales y, por lo tanto, el coste sea únicamente para la seguridad social. El tema de que no hi hagi una comunicació real de la, dels danys derivats del, del treball té importants repercussions i aquest és un tema que ens ha, que, situem com a central a l'hora de, de, prendre la decisió de fer aquest, aquest impacte. No? És a dir, el fet de que no es comuniquin i no es declarin les malalties professionals té molts impactes sobre les persones, sobre, sobre la societat i sobre el sistema. Allò que no es reconeix no es fa prevenció i queda invisible. Per tant, el no reconèixer malalties professionals fa que a les empreses no es faci prevenció per evitar i per controlar aquests, aquests danys sobre la salut de les persones. Situem una dada que, que considerem molt rellevant, que és que en aquest moment doncs, es considera que les causes de, de mort al món Dos milions corresponen a les malalties i 0,3 als accidents, però en canvi, si mirem les campanyes i les polítiques públiques, majoritàriament s'orienten a campanyes per prevenció dels accidents de treball, en jornada laboral, però en relació a les malalties professionals tenim molt, poca, molt, molt poques estratègies d'intervenció i, i de control per part dels, dels poders públics.